Oli tu! Sorprèn amb la cuina de l'oli. Croquetes. Hi ha qui pensa que per fregir és indiferent l'oli que utilitzem. Greu error. I avui us ho demostrarem amb unes croquetes. Per fer la prova necessitem 10 croquetes. D'una banda, oli de gira-sol i d'una altra, oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Tenim dues paelles preparades, una i dues. A la primera paella hi tenim oli de gira-sol i a la segona, oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. Seguirem exactament el mateix procediment en els dos casos, així que per començar, preescalfem les dues paelles a 180 graus. Un cop tenim els olis ben calents, hi afegim unes quantes croquetes amb el de gira-sol i unes altres amb l'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana. No té més misteri, tan sols ens cal esperar. El verge extra d'oliva és l'oli que té més antioxidants naturals. Això el converteix en un oli ideal per fregir, ja que els antioxidants naturals li proporcionen més resistència a les altes temperatures. També es caracteritza perquè amb la temperatura augmenta el seu volum i perquè dona més bon sabor als aliments. A més, si el colem bé, el podem reutilitzar per nous fregits o per fer un bon sofregit. Per tant, és un 3 en 1. És més saludable, és més bo i amb menys fem més. Ja tenim llestes les croquetes. Les de l'esquerra són les de l'oli de gira-sol i les del plat de la dreta les fregides amb oli d'oliva. La diferència és evident. Les fregides amb l'oli d'oliva verge extra de la DOP Siurana presenten més bon color, millor aspecte, són més cruixents i fins i tot tenen més bon gust. I per si encara en teniu algun dubte, preneu una nota. Els fregits amb oli d'oliva verge extra faciliten fins i tot una millor digestió. No és que l'oli verge extra de la DOP Siurana faci miracles, però gairebé. Oli tu! Adéu!